Montserrat, com estàs? Molt bé. Gràcies per estar aquí amb nosaltres. La Montserrat Guasch, que és candidata a cap de llista, cap de llista per la demarcació de Tarragona del Front Nacional de Catalunya i, a més, és mestra d'una escola concertada de l'Espluga de Francolí. Sí, senyor. Gràcies. I parlem una mica de la qüestió aquesta que molta gent es queixa que l'escola concertada, l'escola pública, sembla que hi hagi d'haver com una mena de diferència molt gran. El que proposa el Front Nacional és que la nació catalana ha de tenir com a principal objectiu l'educació, però una educació que puguin triar els pares. És que veritablement ha de ser així. Els pares han de poder triar l'escola que volen. No ho ha de decidir cap ajuntament ni cap associació. Poden escollir una escola pública, una escola privada, una escola concertada, però els pares han de tenir les mateixes oportunitats per escollir que econòmiques, tant econòmiques com socials. Donar ajuts als pares que no vulguin portar els fills a les escoles públiques i vulguin portar a les escoles concertades. Cada alumne té un cost per l'Estat i se'n beneficien només els que van a l'escola pública. Però aquesta llibertat d'elecció, per tant, tu creus que hi ha d'haver també un element econòmic al darrere que pugui ajudar el pare a escollir? És a dir, no només que tingui la possibilitat aquesta en tots els nivells, eh? Sí, no és solament donar aquests diners als pares, sinó que d'alguna manera els impostos que estan pagant per tenir una educació no els utilitzen si van a una escola concertada o van a una escola pública. Pública, perdó, privada. La qüestió de la immersió lingüística, l'escola on tu treballes, això ho teniu molt més assumit, potser és molt més laxa, va una mica més bé, hi ha algunes escoles que va d'una manera, unes escoles d'una altra, però si fessis així un panorama general de les escoles, la immersió lingüística veus que realment s'està practicant o la cosa justeix una miqueta, no sé ben bé per quin motiu, però... Jo crec, des del meu punt de vista com a experiència, nosaltres, jo estic en una escola catalana, la immersió lingüística funciona molt bé, clar, també és una escola de poble i no és el mateix que una escola d'una gran ciutat. Allí no hi ha immersió lingüística, sents, quan passes per allí, que la majoria de gent parla en castellà i crec que és una cosa que hauríem de vigilar i controlar molt. La nostra llengua és el català, per tant, la gent que ve de fora d'aquí ha d'aprendre català. El català, no només català com a llengua, sinó també per incloure's dins del que són les tradicions, els costums de Catalunya. És que si estan aquí han d'aprendre la llengua, les tradicions i els costums. No hem d'adoptar nosaltres costums de fora, han de seguir les que tenim aquí. I creus que és important per l'infant, o sigui, no sé, l'edat dels teus alumnes no sé quin és? Sí, 7 anys. 7 anys, molt bé, però és important que tinguin uns referents culturals, uns referents socials, és a dir, doncs mira, no sé, ara, per exemple, ve la Castanyera o Tots Sants o ara ve Nadal, és a dir, que hi hagi uns referents culturals per tal que aquella persona es pugui desenvolupar d'alguna manera, no? És molt graciós veure que jo quan explico moltes de les tradicions, després arriben a casa i els pares no sabien res. Però pares d'aquí o... Pares d'aquí. Pares d'aquí i no sabien, per exemple, que va ser Sant Blai, no sabien ni que era el patró dels que tenen mal de coll, no sabien res. I n'hi havia un parell que sí, que sabien que es anava a beneir, però pares d'aquí. Vol dir que les tradicions s'estan perdent i les hem de recuperar. I un dels llocs on les podem recuperar i molt ràpid és des de l'escola. Molt bé, molt bé. I des de l'escola també sé que ensenyes a jugar a escacs. Sí. Enguany no, perquè amb els grups bombolla no em puc bellugar de la classe. D'acord. Però és molt important que els nens aprenguin... Explica'm això, que és important que els nens aprenguin a jugar a escacs. Per què? Perquè la impulsivitat que tenen els nens quan juguen a escacs, aprenen a retenir-se una mica, a no ser impulsius. A fer rumiar, a pensar abans... Exactament, i estructurar el cervell. Va molt bé. Ajuda moltíssim a aprendre a llegir.
es pensa... Llegir és com una jugada d'escacs. Sí. Tu mires la paraula i l'has de veure en conjunt, com quan mous una peça has de veure en conjunt què passarà després. I això els ajuda molt, moltíssim. Ostres, és molt interessant això que estàs dient. Sí. I poques persones parlen d'aquesta qüestió. A mi, perquè a mi personalment m'agraden molt els escacs, però hi ha gent que considera que és una pèrdua de temps jugar a escacs, i és tot el contrari. Ajuda a pensar moltíssim, moltíssim, a pensar, a no fer les coses perquè sí, sinó té una finalitat. És com el joc, i la vida en realitat és així. Tu quan fas una cosa l'has de fer amb vistes a un futur, no pot ser, que és el que ens trobem ara amb la joventut. Un dels punts del Front Nacional és fer complir que el català sigui sempre la llengua vehicular a primària, a secundària, a la universitat, fins i tot. Creus que això falta molt encara a Catalunya, que arribem a aquest punt? A veure, és que depèn geogràficament del lloc on te trobis. Nosaltres tenim la gran sort que tot l'ambient que es belluga allà on hi ha l'escola, la majoria són catalans, per tant l'adapten. És a dir, ja la tenen, molts pares se queixen que entre germans no parlen l'idioma matern, sinó que estan parlant en català i es venen a queixar. I dius, jo a casa no hi puc fer res. No, esclar. I depèn també de la zona. No és el mateix comparar, ja t'ho he dit, una escola de poble que una escola de ciutat, on el castellà predomina molt més. I pensa que nosaltres, quan acabem primària, el nivell de català i castellà és el mateix. I estan fent anglès, estan fent 3 llengües. Els nens són esponges. Per tant... O sigui, aquella problemàtica que diuen, ui, que és que els nens no saben parlar castellà, evidentment és una falsedat interessada, lògicament. I a més, tots els videojocs que tenen a la tablet, a l'ordinador, tots estan en castellà. Això també potser seria un altre problema i un altre debat. La digitalització en català pràcticament no existeix. Això és greu. Molt, molt. Clar, els mestres els mestres ensenyeu una cosa que després els nens, quan arriben a casa seva, no ho troben. És que ens hem de muntar els nostres propis programes per poder... Bé, programes. Per poder ensenyar i fer-ho en català. Perquè en castellà tenim molts recursos, en català no n'hi ha tants. Creus que el govern de la Generalitat s'hi hauria de ficar una mica més amb això? Sí. Falten recursos a tots els nivells. És que, més que recursos, jo crec que l'ensenyament, com la sanitat, estem deixats de banda. Molt deixats de banda en qüestió de llengua i de cultura. No hi ha un pensament com el que hi havia abans, com ens van ensenyar els nostres pares. Ara no hi és. Llavors hauríem de fer escola per adults per ensenyar-los aquestes tradicions als pares i que passessin als fills. I un altre aspecte important dels mestres, que a vegades també trobo que us passa sovint, que potser hi ha una manca d'autoritat. És a dir, hem passat... Ara és una reflexió que et faig, però tu com a mestre ho has viscut segurament. És a dir, hem passat potser d'un tipus de mestre molt autoritari, que em refereixo fa 40 anys enrere, un mestre molt autoritari que feia servir a vegades fins i tot la violència física contra els alumnes, que això és totalment inacceptable. Et dic una cosa, jo porto 37 anys a l'ensenyament i mai he fet servir... Això és evident. Res de tot això. No, és evident. Però jo tampoc no ho he viscut, entén-me. Però sí que hem passat potser d'un extrem a un altre, a un extrem en què actualment, en certes escoles, que també és el que deies tu, que va per zones i de Catalunya, però en certes escoles hi ha alumnes que fins i tot tenen atemorit el mateix professor. És a dir, hem passat a l'altre extrem. És a dir, la figura del mestre com una autoritat, això s'ha perdut una mica i s'hauria de recuperar fins al punt. Deixa'm dir-te una cosa ara que potser és... Jo com a alumne hauria de tractar de vostè, el professor, perquè hi hagi una mica aquesta... Com et diria? Aquest respecte que potser s'ha perdut, el respecte cap al mestre. A veure, quan són petits, no. Perquè et veuen com un més d'ells. Per almenys a mi m'hi veuen perquè si ells s'asseuen a terra, jo m'assec a terra amb ells. Jo faig el mateix que fan ells. Jo tinc una agenda com ells, tinc una llibreta com ells, treballo amb els seus fulls i et veuen com un igual. Quan són més grans ja no et veuen com un igual. Per tant, llavors sí que hi hauria d'haver més respecte. Per sort,
en altres a la nostra escola no es passa, ens tenen respecte. Això també ve per banda de casa, que tenen els fills dins d'una bombolla, són els millors, són els que saben més, els més guapos. Com a mare et puc dir que jo he vist els defectes dels meus fills, els he acceptat, he intentat treballar, però hi ha molts pares que això no ho veuen. I és per aquí on s'ha de començar. O sigui, aquesta relació pare-escola, escola-pare és fonamental. Hi és, però depèn de què no ho volen sentir. Depèn de què no ho volen sentir? Va, explica'm això, què vols dir? No, depèn de què. Per exemple, tu pots dir, feu-me llegir una mica més a casa, que va una mica justet, que li costa una mica. No, per què? Perquè no, perquè és que no té temps, és que no vol, jo he de donar les solucions perquè a casa llegeixin. Quan són... Jo no demano als pares que m'ajudin a l'escola. Ells me demanen ajuda i jo amb molt de gust els dono tota l'ajuda que vulguin, tota. I els dic idees, com s'ha de fer, però arriba un punt que ja ho deixen estar per inútil. És a dir, manen a casa els nens en lloc dels pares. A part d'això que em deies, del fet que hi hagi més responsabilitat, que tingueu més, com et diria, més eines per poder fer la vostra feina, què trobeu a faltar als mestres actualment? Vull dir, el suport del govern, lògicament, de la conselleria, això és un fet, però clar, si aquest suport ja no hi és, vull dir, esclar, és que hi hem begut oli. És que jo, quan arribi al final de curs, estic cansada de fer papers, i papers, i papers. No és la meva feina. Un excés de burocràcia? Sí. Jo vaig estudiar per estar amb nens, no per fer papers, que també en faig. I els faré amb molt de gust i ajudaré qui sigui per fer... Per omplir, és a dir, per fer burocràcia, però jo no vaig estudiar per això. Jo, la meva feina és estar amb els nens, ensenyar-los-hi. Veig que moltes vegades perdem molt el temps fent coses que després no serveixen per res. Doncs, Montserrat, moltíssimes gràcies per aquesta estona amb nosaltres i esperem que a través dels vots de la nostra militància, de les persones que ens aprecien, puguem intentar solucionar, posar un petit gra de sorra a la solució de tots els petits problemes que us trobeu els mestres cada dia a les escoles. Gràcies. A tu.